Avui us explicaré què és la identificació inequívoca de pacients. Què és la identificació inequívoca? Doncs són les mesures que prenem per no equivocar-nos a la persona atesa. És a dir, quan hem de administrar una medicació, quan anem a fer un trasllat d'un lloc a un altre, quan arriba el pacient a la unitat, quan fem una transfusió sanguínia o una prova de rajos, hem de tenir molt clar que aquella persona és a la que li hem de fer la prova, o li hem de fer la medicació o l'hem d'atendre. Llavors, hi ha 3 mesures d'identificació. Una és la polsera identificativa, que consta de nom, cognoms, data de naixement i número d'història. La segona mesura que prenem és la identificació activa, és a dir, que el professional, us diré el que no és la identificació activa, que és que el professional us digui «És vostè José Rodríguez?» Doncs no, això és identificació passiva. L'important és que el professional digui «Em pot dir el seu nom i cognoms i data de naixement?» Llavors és el pacient de manera activa que diu «Doncs soc José Rodríguez i vaig néixer tal dia, d'aquest any». Llavors és molt important que el professional cada vegada que va a atendre una persona li pregunti el nom i cognoms. I la tercera mesura, i una de les més importants i que estem fent molt èmfasi al grup d'experts, és que la persona quan vagi a rebre qualsevol atenció, ja sigui una medicació, un trasllat, a l'arribada de la persona a l'hospital, que ens pregunti al professional que no em preguntes el nom i cognoms, que no t'assegures de qui soc. Llavors, és perquè al final estem en un moment que el pacient ha de ser pacient per ser persona conscient de que la responsabilitat és de tots. O sigui, ell ha d'entendre que són persones atenent a persones i que no li faci vergonya preguntar-nos com t'assegures que soc jo? O sigui, és molt important que la persona quan vingui a l'hospital sàpiga que moltes vegades nosaltres treballem amb molts pacients en situacions molt extremes i ens podem equivocar. Llavors, el pacient, o el pacient, digue el pacient, però la persona atesa ha de tenir consciència d'això, de que ens ha de preguntar que no em preguntes qui soc, no em preguntes el meu nom i data de naixement,